2025. Avui tenim el plaer que dins d'avui, que estava prevista el Fòrum Salut per parlar i es parlarà, evidentment, de la malaltia renal crònica, avui tenim l'ocasió d'emmarcar amb una campanya que s'ha fet, que no sé si heu pogut veure a l'entrada del Pati Nord, que el nostre, un artista, el Jordi, ho dic bé? El Jordi Lavanda, encara m'he quedat... El Jordi Lavanda ens ha ofert és una obra d'art que reflecteix com la malaltia del ronyó i altres malalties cardiovasculars estan connectades i realment us convidem que pugueu anar. Abans de donar pas al doctor Poch i al doctor Casas, simplement dir-vos que ens emplacem al proper Fòrum Salut, que començarà el 26 de setembre i, com sempre, us farem arribar la informació pels diferents canals de comunicació. Així que, sense més, us dono pas i ja que és interessant, que avui serà parlar de la malaltia crònica. Gràcies. Molt bona tarda a tothom. Moltes gràcies per venir i per l'interès en aquestes connexions de les malalties renals amb altres òrgans. Jo soc Esteban Poch, que soc el cap de servei de nefrologia d'aquí de l'hospital, i el doctor Casas és consultor sènior. I moderarem aquestes conferències en les quals s'intentarà donar una mica d'explicació del gran desconegut, perquè el que del ronyó sempre és algo desconegut. El cor, tot això és més... La societat ho té més interioritzat, no? I el ronyó sempre com és un òrgan complicat, més difícil d'estudiar, i això sempre ha sigut un gran desconegut. Però és una realitat que molta gent pateix de la malaltia renal i això té implicacions no només pels ronyons mateixos, sinó també per la resta de l'organisme, no? I és important la prevenció i també el tractament, i veurem aquí unes exposicions que explicaran tot el ventall d'alteracions i veurem la perspectiva de la malaltia renal des de diferents parts. I sense més, si vols dir alguna cosa, Aleix? Bueno, jo volia afegir un aspecte que crec que és important. Quan pensem en la malaltia renal crònica, crec que pensem sempre en el malalt... Quan pensem en la malaltia renal crònica, moltes vegades pensem en els malalts que estan en fases avançades de la malaltia, que estan en diàlisis, o persones que estan en un trasplantament renal. Però pensem que hi ha dades a Espanya que 1 de cada 7 persones té malaltia renal crònica. I, per tant, és molt important la detecció precoç i el tractament precoç d'aquests, que això és el que anirem veient al llarg d'aquesta sessió. Gràcies. Ha sigut una mica d'espoiler, però ara ho veurem tot això, la importància i la magnitud d'això. Gràcies, Aleix. Quan vulgueu, jo crec que la primera, la doctora Ramos, que és la directora de l'Institut Clínic d'Urologia i de Nefrologia, que ens parlarà una mica de com fallen els ronyons. Com vulgui, Rosa. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies per haver vingut. Abans de començar a parlar de per què fallen els ronyons, m'agradaria saber si sabeu què són els ronyons, on estan, quants en tenim. Llavors començarem una mica a definir si això fos l'aparell urinari, que diguem que tot això configura l'aparell urinari, on estarien els ronyons? Doncs el número 2, com veieu aquí, aquests dos, en tenim 2, que estan a la fosa lumbar, o sigui, estarien dintre del que és de sota de les costelles, i en són 2, que tenen un tamany aproximadament de 11-12 centímetres. I fan aquesta forma com un fesol, que veieu aquí. Després del ronyó hi ha la pelvis renal, que seria aquesta, que el que fa aquí és recollir l'orina. Aquesta pelvis renal recull l'orina, baixa per aquí, que seria l'urèter, el que li diem l'urèter, i arriba aquí a la bufeta urinària, això d'aquí, que veiem aquí, seria la bufeta urinària, i faríem el pipí per la uretra. Fins aquí seria el que seria el sistema urinari. Tota la resta són vasos sanguinis, tant l'artèria com la vena, que el que fan és aportar i recollir la sang dels ronyons.
quines funcions fan els ronyons? Doncs en tenen moltes. Per començar, el que fan és mantenir un equilibri de líquids i de sals i d'ions, d'electrolits, que nosaltres en diem, de sodi, potassi, clor, calci. El que fan és mantenir aquest equilibri de l'aigua que nosaltres estem ingerint i el que hem d'eliminar. I a part, totes aquestes sals que també s'han d'equilibrar perquè no s'acumulin a l'organisme. A més, fan una regulació química de l'osmolaritat. L'osmolaritat diríem que és aquella concentració que té la sang, la concentració d'ions, sobretot de sodi. Allò quan us diem a vosaltres, doncs no heu de prendre tanta sal perquè us puja la tensió. Doncs això també està dintre del que calcula l'osmolaritat, així com també el sucre, també fa pujar aquesta osmolaritat. Després, ajuda a eliminar els residus. Tot el que són les toxines, el que l'organisme no necessita es filtra pels ronyons i s'eliminen. Igualment que les drogues, que anomenem drogues, els fàrmacs, allò que s'ha de metabolitzar, es metabolitza una part pel ronyó i s'elimina el que no necessitem. També fa una producció d'hormones, que aquestes hormones el que fan és regular la nostra tensió arterial. Llavors, això ens ajuda a mantenir una tensió correcta. I també el metabolisme del calci, que ens ajuda a mantenir els ossos amb una salut estable. I això ho fa perquè la vitamina D, que també n'haureu sentit a parlar, es metabolitza al ronyó i es converteix en una vitamina D activa. O sigui que el ronyó el que fa és activar aquesta vitamina D perquè mantingui els ossos sans. Però, a més, els ronyons tenen una funció important, que és ajudar a no tenir anèmia. El que fa és una producció d'una hormona, el que nosaltres li diem l'eritropoietina, la EPO, que a vegades haureu sentit que els ciclistes se la punxen o alguns esportistes, i el que fa el ronyó és produir-la per produir més glòbuls vermells, per no tenir anèmia. Tot això és el que fa el ronyó. O sigui que ja veiem que són uns òrgans molt importants. Com funcionen aquests ronyons? Ja heu vist on estan situats i el tamany que tenen i tot, però a nivell microscòpic els ronyons van filtrant tota aquesta aigua i totes aquestes sals i ions, els van filtrant amb una unitat funcional que nosaltres li diem nefrona. I la nefrona està formada per un glomèrul i un túbul, que és per on s'expulsaria aquest líquid. I com funciona això? Funciona d'aquesta manera. Ens arriba, això a nivell ja microscopi, arribaria a la sang amb aquest glomèrul, es filtraria, i quan es filtra la sang separa els residus, i penseu que un ronyó en un dia normal li arriben amb aquesta unitat funcional uns 200 litres al dia. O sigui, això és el que filtra el ronyó, està sempre actiu, sempre va filtrant aquest líquid. D'aquests 200 litres filtrats, després el que fa el túbul és reabsorbir una part, i aquesta part de reabsorció d'aquests líquids són 198, amb la qual cosa és la sang que va circulant i va filtrant-se pel ronyó. Veieu que queden 2 litres. Aquests 2 litres, que són la resta, són el que nosaltres expulsem amb l'orina. És l'orina que eliminem. I aquí és on s'arrosseguen tot el que són les toxines i tots els productes de desfet. Per què ens fallen aquests ronyons? Ja veureu el que pot afectar si ens fallen. Ja heu vist totes les funcions que tenen. O sigui, si ens fallen pot arribar a ser bastant greu. Llavors, pot ser una malaltia renal aguda, que sigui de cop i és un inici molt sobtat, o sigui, que t'agafa una malaltia, pot ser un còlic nefrític, que faci una pedra amb aquell urèter que heu vist i fa un stop, no deixa passar l'orina, i això pot fer que falli aquest ronyó. Pot ser una infecció al ronyó. Tot això són malalties que són reversibles, perquè tu posaràs un tractament, treuràs la pedra o donaràs un antibiòtic per la infecció i això, la funció renal es recuperarà. Però també pot haver una malaltia renal crònica, que és un desenvolupament que va progressant lentament
i que aquesta progressió ja pot ser irreversible. I és el que li direm la malaltia renal crònica, que és amb el que a dia d'avui és el que intentarem explicar què és el que passa i com la podem prevenir. I aquesta malaltia renal crònica, que ja es fa progressiva i irreversible, aquesta pèrdua de la funció renal, li diem crònica quan ja supera més de 3 mesos. Llavors ja podem dir que és una patologia que ja s'ha establert. Llavors que ja no té volta enrere. Per això és molt important agafar-la a temps. Quins són els factors de risc que tenim a la població en general? Això és un estudi fet en població espanyola i el que es va detectar que podien ser factors de risc era quan ens fem grans, els ronyons també envelleixen amb nosaltres i es va perdent la funció renal, o sigui que l'edat seria un factor de risc. Un altre seria tenir la tensió alta, la hipertensió arterial. Un altre seria l'obesitat, i no només l'obesitat general, sinó aquella que s'agafa aquí el que és l'abdomen, l'obesitat abdominal. L'altre, el tabaquisme. Tenir un colesterol elevat, un LDL, que sabeu que és el dolent, entre cometes, l'LDL colesterol, o tenir un d'aquell colesterol bo que sigui baix, que estigui baixet, o tenir els triglicèrids alts, ser diabètic, sedentarisme, o sigui, no fer prou exercici. Tot això podrien ser factors de risc. I el que s'ha vist amb aquest estudi és que a mesura que tu vas sumant factors de risc, el risc de patir una malaltia renal crònica és molt més elevat. I d'aquesta manera podem dir, si tu tens un d'aquests factors de risc que veiem aquí, només en tens un, doncs només hi ha un 5,2% de la població que té una malaltia renal crònica. Però si anem sumant factors de risc, per exemple, quan ja en tenim 5, aquest percentatge augmenta fins al 29% de la població, que no està malament. I si tens entre 8 i 10 factors de risc, aquest percentatge és la meitat d'aquesta població que tenen 8 o 10 factors de risc dels que veiem aquí, un 52% tindrien malaltia renal crònica. Quan anem a analitzar el que són les dades del registre de l'Organització Nacional de Trasplantament, que és on nosaltres enviem totes les dades dels pacients renals, el que veiem són les causes de quan un malalt arriba, quan un pacient arriba a tenir ja una patologia que necessita un tractament substitutiu renal. I això vol dir o diàlisis o trasplantament. Quan ja deixen de funcionar, o has de fer un tractament per poder sobreviure i portar una qualitat de vida adequada, o has de fer diàlisis o t'has de trasplantar. O hi ha una altra opció que seria el tractament conservador, que voldria dir no fer res i arribaria fins que el teu organisme aguantés aquest malfuncionament renal. Quan nosaltres mirem aquells pacients que ja necessiten aquest tractament substitutiu renal, veiem que una de les primeres causes, com veieu aquí, és la de diabetis mellitus. Veieu aquest color verd? Seria quasi un 26%. La diabetis és la primera causa que fa que el pacient precisi tractament renal substitutiu. Aquesta seria la primera. I la segona serien les causes vasculars. I com a causes vasculars vol dir tenir la tensió alta. O sigui que és prou important. Aquestes dues causes ja configurarien quasi més de la meitat dels pacients que necessiten diàlisis. Per això és molt important la prevenció. Després hi haurien altres causes que podeu veure aquí. Hi ha malalties sistèmiques, com pot ser el lupus, també hi ha malalties que són hereditàries, com pot ser la poliquistosi, o altres causes que són més inflamatòries, com són les glomerulonefritis. Us en recordeu que hem dit que era el glomèrul, la unitat del ronyó, és una inflamació a nivell renal, però més microscòpic. Llavors, això serien també altres causes, però com veieu, hi ha les dues principals, la de diabetis i la hipertensió. Quan mirem com afecta aquesta malaltia renal crònica, sí que veiem que afecta molt més als homes, això és així, i sobretot quan aquests homes tenen més de 65 anys. Veieu aquí, si ho analitzem per franja d'edat, més de 65 anys, el percentatge de malaltia renal crònica és més elevat.
I perquè tingueu una idea si afecta, que aquesta potser tampoc no sabia si posar-la o no, és una mica, la incidència no és homogènia a tot el país, però aquí pot haver molts factors. A part de que hi pugui haver en color verd fosc, seria on hi ha més incidència. Incidència vol dir casos nous, pacients que apareixen de nou amb malaltia renal crònica. I el verd fosc seria on hi ha més incidència. Podeu veure, per exemple, aquí, que estarien les Illes Canàries, allà hi ha molt percentatge de diabetes, i això sí que ho podria justificar. I sí que sembla que aquesta zona d'aquí tenim més incidència, però també pot ser perquè detectem més, perquè fem més analítiques i detectem més aquesta patologia. I també perquè ho tingueu en compte de la importància de la malaltia renal crònica, dir que l'Organització Mundial de la Salut, la OMS, ja ha catalogat la malaltia renal com a dintre de les 10 causes principals de morir. O sigui, fins ara, fins al 2021 aproximadament, estava al 19è lloc de causes de mortalitat i ara ha passat al 9è lloc de causes de mortalitat. Per això és molt important. Penseu que aquí estan tots els països, però el que analitza en aquest cas la OMS és d'aquells països desenvolupats. O sigui, que no és que estiguem parlant de països amb menys ingressos i més baixa qualitat de salut. I sí que a tenir en compte, i això és una bona notícia, és que la OMS, al mateix temps que ha detectat això, han passat 5 anys, però per fi, i gràcies a l'Eix per compartir-ho ahir també, ja ha posat a la malaltia renal crònica en el focus de la seva agenda, o sigui, donant-li la importància de que s'ha de fer molta prevenció i molta detecció precoç. Llavors, és un dels punts més claus que l'OMS ha dit, bueno, això ho hem de vigilar perquè si no anirà a més. Vale. Fins aquí, com ja m'han fet l'espoiler el doctor Aleix Casas, quantes persones d'aquesta sala, vosaltres, imagineu-vos, si no sabem si en teniu o no, alguns ja estareu diagnosticats, però sabem, per lo que ja ha dit, que 1 de cada 7 adults a Espanya tenen malaltia renal crònica. Jo no sé si d'aquí ja algú la té, no la té, aquí en tenim una senyora i algun més. Vale. 2, 3, i potser alguns més, 4, vale. Sí, a tu t'he comptat. O sigui, 4, 5, vale. I els altres potser ni ho saben i la tenen. Perquè moltes vegades passa desapercebut. Com han dit, a vegades això no dona símptomes i sí que ho podem detectar amb una analítica de sang o orina, però a vegades ja massa tard. Llavors, per això és important molt els controls. Si comptant que estigués la sala plena, si calculéssim sobre aquest percentatge, que hi caben uns 120 pacients, penseu que aquí hi hauria 17-18 pacients, no 4 o 5, com s'ha manifestat, que podrien tenir malaltia renal crònica. Llavors, sabent que hi ha factors de risc que són modificables, tenim alguns que no són modificables, perquè l'edat és la que tenim i això no podem tirar enrere. Però sí que hi ha factors de risc que són modificables, com és la tensió, i que la podem tractar, com és la diabetes, que també la podem tractar i cuidar, i vigilar que no patim una malaltia renal crònica, tenir proteinúria, el que hem dit abans, el fumar, el sedentarisme. O sigui, hi ha coses que podem fer perquè això no arribi a passar. I és tan fàcil com fer-nos una analítica. Llavors, les 2 proves que ens ho determinarien seria una simple analítica de sang, amb això podríem avaluar el que és el filtrat glomerular, o sigui, sabeu, ja haureu sentit de la creatinina, amb això es pot calcular el que és el filtrat i com aquests ronyons, això que hem dit que filtren la sang i l'eliminen amb l'orina, podríem saber com és el grau de funció d'aquests ronyons, i també amb una analítica... Què ha passat? Ara. Amb una analítica d'orina
on amb un pot d'orina que portéssim del matí ens farien la tireta d'orina o ens farien una analítica una mica més completa i mirarien si eliminem o no albúmina a l'orina. I amb això ja tindríem detectat si patim una malaltia renal o no. Si això perdurés amb el temps, amb això que hem dit de més de 3 mesos, podríem ja dir que potser estem patint una malaltia renal crònica. Llavors, a partir d'ara, amb les següents xerrades veurem com podem prevenir i què podem fer per evitar que arribem a el que us he anat explicant. Així que fins aquí la meva intervenció. La doctora Míriam de la Porta ens dirà com prevenir la malaltia renal crònica. Cuidar els ronyons és cuidar la salut. Molt bé, molt bona tarda a tots. Moltes gràcies als organitzadors d'aquestes conferències divulgatives. Estava donant les gràcies als organitzadors de les conferències divulgatives per la ciutadania i al clínic, al servei de nefrourologia per donar bé als ronyons, no? Tan oblidats de vegades. Doncs ahir vaig entrar aquí al clínic i em vaig trobar amb aquest pòster tan maco, que no sé si heu vist quan heu entrat, de Jordi Lavanda, que han fet referència abans, i crec que ha reflexat molt bé pel que estem aquí parlant i informant-vos a vosaltres, no? Hi ha una connexió, una interconnexió molt important entre diferents òrgans del cos. En definitiva, tot està relacionat, però els ronyons estan relacionats amb el cor, amb el fetge, amb el pàncreas, i és molt important tenir-los en compte. I és el que ha reflexat aquí aquest autor de manera molt maca. Jo us parlaré de com prevenir la malaltia renal crònica, perquè en veritat si cuidem els nostres ronyons estem cuidant la nostra salut, i és que els ronyons estan íntimament relacionats amb els altres òrgans que us he dit, però sobretot amb el cor. I sabeu que aproximadament un 50%, aproximadament la meitat dels pacients amb malaltia renal moriran per patologia del cor. I quants de nosaltres ens preocupem pels ronyons? Crec que ens preocupem més del cor, no?, que dels ronyons. Quan aneu al metge, us preocupeu perquè us facin un electro, per saber que l'electro estigui bé, que li pregunteu quan us fan una analítica si el colesterol està bé, no? De vegades ens preocupem de coses, però qui de vosaltres que no hagi pensat o que no tingui un familiar o que no tingui la malaltia renal crònica pregunta com han sortit els meus ronyons a l'analítica? Algú de vosaltres ho pregunta per ronyons? Molt bé. Doncs anem a implicar-nos també en cuidar els nostres ronyons i que el nostre metge s'impliqui també en la cura d'aquests ronyons. Jo parlo amb la veu del que treballo a l'atenció primària, soc metge de família, així que insistiu als vostres metges també en que repassin i us cuidin els ronyons. Els companys han fet spoiler de la introducció, però així sortirem tots amb les dades ben clares. Aquí us anava a preguntar quants de vosaltres sabeu si teniu una malaltia renal crònica, i ja ho hem vist. I és que la malaltia renal crònica és una malaltia que és freqüent a la població, afecta un 15% de la població. Això vol dir, com molt bé ha explicat la doctora Rosa Ramos, 1 de cada 7 persones. Que aquest percentatge és diferent conforme avança l'edat, conforme tenim altres patologies cardiovasculars, tenen més risc de tenir la malaltia renal crònica. I el problema d'aquesta malaltia renal crònica és que sovint, en les primeres fases, no dona cap símptoma. La podem tenir, segurament més dels que heu aixecat la mà tenim malaltia renal crònica, però com no dona cap alerta, no dona cap símptoma, doncs no sabem que la tenim fins que no ens la detecten per una analítica. I fem una vida normal,
i no fem cura d'hàbits saludables que potser previndria que avancés aquesta malaltia. I això a poc faria que avancés la malaltia i que quan comencés a donar els símptomes ja fossin símptomes importants que serien de més difícil tractament que si tractem abans. Però estem aquí per conscienciar-nos i per saber que si tenim cura podem prevenir l'abans de la malaltia renal crònica, podem fer un diagnòstic precoç i podem fer un abordatge abans i un tractament precoç també. Què fa que aparegui aquesta malaltia renal crònica? Si sabem el que la precipita, podem prevenir tractant aquests factors de risc. Ja ha explicat molt bé la doctora que el ronyó fa de filtre de tòxics i d'altres electrolits i coses dolentes pel cos i l'hem de tenir ben sa perquè ens segueixi cuidant a la nostra salut. A part de fer aquest filtre de netejar la sang, també ens ajuda a controlar la nostra tensió arterial, regular les vitamines, regular la nostra densitat dels ossos, entre d'altres coses. Però també hi ha altres factors que afecten aquesta funció del ronyó. Ho hem vist abans també, les malalties, sobretot la hipertensió i la diabetis, com hem vist abans amb el cercle que ens ha posat la doctora, com a malalties més predisposants a la malaltia renal crònica. L'obesitat també és un factor de risc molt important. L'edat. Sabem que a partir dels 60 anys no només fem anys nosaltres, sinó també els nostres ronyons, la nostra pell, els nostres ossos, també tenim més predisposició a fer una malaltia renal crònica. Després hi ha fàrmacs que, com es depuren pel ronyó, si prenem cada dia o si prenem en excés, sense control, també faran mal al ronyó, com per exemple els antiinflamatoris. No cuidar el nostre cos, si no cuidem la nostra salut, com el ronyó depura tot, és el porter de tot el que ens fa mal, també afectarà el ronyó. Per tant, tenir una mala alimentació, utilitzar aliments processats, no fer una dieta sana, el sedentarisme, no fer exercici, no fer cap activitat durant el dia, el no descansar, també afectarà que aparegui la malaltia renal crònica i després també s'han descrit altres dificultats com és un entorn social o econòmic deprimit. Per tant, no només és una cosa de salut, sinó també social i ens hem de posar tots. Coneixent aquests factors podem incidir en els que podem canviar. I una de les coses més importants és el que a medicina li diem prevenció primordial, la prevenció principal de totes, la que estant sa ja des de petits, sense tenir cap malaltia, podem fer per no desenvolupar cap malaltia. I què podem fer? Cuidar-nos, una alimentació saludable, amb fruites, verdures, proteïnes, una dieta variada, mediterrània, que és la millor a nivell mundial i que és la que aconsellem sempre. Fer activitat física regular, i regular vol dir gairebé diària. Abans parlàvem de 2-3 dies a la setmana, després de 3 a 5, ara diem activitat regular, diària, encara que sigui sortir a caminar. No cal apuntar-se a un gimnàs ni a fer classes de natació. Sortint a caminar cada dia una estona, entre 15 a 20 minuts, si és diari, també aportem benestar al cos. Evitar l'automedicació, que tots els fàrmacs que fiquem al cos, inclús aquells que pensem que són naturals, ens el prescrigui un professional sanitari. Evitar el tabac com a tòxic més important extern per l'organisme i controlar el pes. I hem dit abans que l'obesitat, inclús l'obesitat que depèn només de la cintura, també és un factor de risc molt important. I després tenim els factors que influeixen i que podem incidir, que és el que diem prevenció primària, que és quan ja tenim una malaltia i sabem que aquella malaltia farà mal al ronyó, com és la hipertensió. Hem dit que tenir hipertensió és un factor de risc pel ronyó. Doncs anem a tenir la tensió sempre superbé controlada,
anar al metge si tenim tensions altes, quan no tolerem un tractament també anar a dir-ho, no passar del tractament i oblidar-nos perquè pensen que la tenim bé. O sigui, quan ja tenim una patologia que sabem que li farà mal al ronyó, incidir, controlar-la de la manera més òptima. Igual sobre el sucre, la gent diabètica tenir un sucre sempre a valors normals. Fer més de 60 anys no ho podem canviar, però sabem que a partir d'una edat encara ens hem de cuidar més. Hi ha gent gran que diu, jo ara ja no me cuido perquè... No, és quan més ens hem de cuidar, quan anem avançant en edat. I com podem mirar si per tenir una hipertensió, una diabetes, edat, per ser fumador, estem fent mal al ronyó? Com molt bé ha explicat la doctora, fent una analítica que fem a les consultes de primària. No cal venir a l'hospital per saber com tenim els ronyons. Al metge, quan fem els controls, demanem per saber la salut del ronyó 2 valors, el de sang i el d'orina, amb el que mirarem si la funció del ronyó és l'adequada. Aquí, tot el que hem dit. I què podem fer a nivell individual per conservar aquesta salut dels nostres ronyons? Hem d'apostar tots per una atenció primària activa, confiar en els vostres metges, vosaltres com a ciutadania i nosaltres també, ser resolutius, estar ben formats, fer-vos quan hi ha factors de risc l'analítica que toca per saber si hi ha una bona salut renal. Per tant, aneu a parlar amb el vostre metge, amb la vostra metgessa i preocupeu-vos també per com estan els vostres ronyons. No només quin valor tinc el colesterol, sinó abordar-ho tot. I què tal, com han sortit els ronyons? Segurament que el vostre metge es sorprèn quan li pregunteu. Hem vist com la malaltia renal crònica és prevenible, la podem prevenir amb estils de vida saludable, fàcils i bon control de les malalties. Per tant, cuidem-nos tots, interioritzem aquesta prevenció i esforcem-nos. I, sobretot, si no us diuen en consulta com estan els vostres ronyons, pregunteu i si falta algun valor per afegir a la pròxima analítica, que l'afegeixin per saber com està el ronyó. I pensar tots en aquesta malaltia renal crònica, tant nosaltres a nivell sanitari, ciutadania, però també a nivell polític i grans institucions. Perquè si ens cuidem, sabem que el que és bo pel nostre cor ho serà també pels nostres ronyons per aquesta interconnexió tan important. Per finalitzar amb una frase i emportar-nos cap a casa, saber que prevenir la malaltia renal crònica és cuidar el futur dels nostres ronyons, de la nostra salut, i això comença per la consulta, però també per vosaltres, per la vostra preocupació, perquè de vosaltres neix aquella intriga de saber, de preguntar i de que us demanin el control. Així que a partir d'ara ja sabeu què heu de fer a partir de demà a les consultes amb el vostre metge, preguntar pels vostres ronyons. Fins aquí, moltes gràcies. Moltes gràcies, doctora de la Poza. I ara el doctor José Broseta, que és metge del Servei de Nefrologia, ens parlarà una mica de les afectacions que poden tenir lloc en l'organisme arrel de la malaltia renal. Com vulguis, José. Molt bé. Doncs moltes gràcies per estar. A mi si em sentiu bé, no? Si no, tinc veu de baríton. Parlarem ara una mica. Potser incrementem un punt la dificultat, però intentaré fer-ho senzill. I hi ha molta foto en anglès. El que no sàpiga anglès, que no patisca, que els missatges clave els diré en català. Quins òrgans s'afecten si tenim malaltia renal crònica? El primer és aquesta definició. No sé si algun és uròleg o té familiar uròleg o amic uròleg o alguna cosa, no? Doncs el puc dir. Hi ha Institut Clínic de Nefrologia i Urologia perquè les dues especialitats tractem el ronyó, els uròlegs també la via urinària, no? Però perquè el tingueu clar, perquè de vegades però tu operes? No, jo no opero.
Els que operen són els uròlegs. Els uròlegs són un poc el mecànic, el lampista, el fontanero, i nosaltres som una mica més el filòsofo, no? Per això ara anem a augmentar la complexitat, ¿vale? Pregunta si hi ha uròlegs. La malaltia renal crònica, que ha sonat ara molt, en realitat és la pèrdua gradual i progressiva de la funció del ronyó, de la pèrdua d'aquesta unitat funcional que són les nefrones, se van perdent, se van fent una destrucció i que és irreversible, com s'ha comentat, i és independent de la causa, no? És un grup diferent de malalties, per la diabetes, per la hipertensió és el més freqüent, però per altres malalties que ja han sortit, que se va deteriorar la funció dels ronyons i això té unes conseqüències. Hi ha aquest concepte que és l'urèmia, que és els símptomes que produeix aquesta pèrdua progressiva de la funció del ronyó. L'urèmia són símptomes i problemes que s'estan produint en diferents òrgans i que són els que anem a tractar ara. Aquí hi ha molta info, però si veu un poc el missatge és que aquesta malaltia és progressiva i és un dels problemes que tenim per la detecció, perquè com no fa soroll, no molesta, no fa mal, doncs no consulteu i si no se fa un screening, moltes vegades fins que és molt tard no arribem a tenir símptomes. En les primeres etapes que estarien en la zona verda o groga, el més freqüent és no tenir cap símptoma o que siguin molt lleus. I aquí fica trastornos del sueño, algo de edema, una mica d'ansietat, depressió, però si veu són totes estrenyiment, són totes coses que se poden aixecar a altres coses. Quan va progressant ja a l'estadi 4 és quan comença a haver problemes de veritat. No es produeix la quantitat d'orina que es necessita i pot haver sobrecàrrega de volum, hi ha picors, hi ha astènia o cansanci o falta de vitalitat, hi ha problemes musculars, rampes o el síndrome de cames inquietes, hi ha alteracions cognitives, una predisposició més ràpida a tenir demència i hi ha trastorns que són també gastrointestinals. L'aliment comença a saber diferent, a terra, a ferro, i això progressa a nàusees, a arribar a vomitar i a no poder alimentar-te i a perdre pes. Tot això és molt progressiu i si veu molt inespecífic, perquè jo puc tenir picors i no tenir malaltia renal o puc tenir nàusees i no tenir malaltia renal. De vegades és difícil saber el per què. M'ha passat igual que tu, que fa això, fa zoom. I de fet, si veu aquí, està en anglès també, però el comentem, prevalència és el percentatge de persones amb malaltia renal crònica que té cadascun d'aquests símptomes. Si veu, quasi tot està sobre el 40 i pico, 50 i poc %, vull dir, una de cada dues persones amb malaltia renal crònica presenta algun d'aquests símptomes i la severitat que li donen en una puntuació de 0 a 100 no és molt gran. Vull dir, són símptomes que són pocs. Fatiga, falta d'aire, la disnea que diem els metges, que és una mica d'insuficiència cardíaca, faig activitat i no m'arriba l'aire i tinc que aturar. Pèrdua d'apetit, que hem comentat, rampes, inflor de cames, picors, alteracions de l'esfera sexual, pèrdua d'impotència o pèrdua de l'apetit sexual, alteracions de la son, alteracions que tenen a veure amb un major umbral al dolor, un menor umbral al dolor, o sigui, més predisposició a que te faci mal algo que igual no t'hauria de fer mal, i alteracions de la mobilitat, de la fatiga, d'alteracions musculoesquelètiques. I aquesta malaltia renal crònica, al final, el que podem traduir és que està accelerant un envelliment de tot l'organisme, de tots els òrgans, del cervell, del cor, del fetge, de tot el que és el metabolisme i també dels pulmons. I ara entrarem en alguns punts que potser són més importants o més rellevants perquè el conegueu. I un ja ha sortit la forta relació que hi ha entre el cor i el ronyó. I això ara s'ha establert un concepte que es diu la síndrome cardiorenal-metabòlica, que és aquesta interconnexió en el que l'eix principal, el que està dalt del tot, si veu, és la grassa. Estem en una societat en què tota celebració va amb un dinar o un sopar, en el que tots mengem de més i fem exercici de menys. I això fa que tinguem un excés de grassa que produeix inflamació, perquè la grassa no només és estètica, té un impacte important, fa inflamació i aquesta inflamació va danyant els diferents òrgans. I quan un òrgan es danya, no només per culpa de la inflamació que ve de la grassa, sinó que fa tota una cadena de coses que danya la resta. Per això, tanta fletxa i tanta interconnexió. I això ha establert un esquema
que és d'aquesta síndrome cardiorenal-metabòlica, que són com estadis. Tots comencem en el 0 quan neixem, no? Que són pacients que no tenen factors de risc per desenvolupar cap malaltia, però que pel fet d'estar en aquesta societat tenim que cuidar-nos, controlar el que mengem, no fumar, dormir bé, no tenir estrès, controlar el tema sucre, pressió, fer prevenció i detecció precoç. Després ve el sobrepès, inclús l'obesitat, que fa aquesta grassa disfuncional i després comencen els problemes ja en taronja. Primer la tensió alta, el colesterol alt, els triglicèrids alts, el sucre, comença la malaltia renal crònica, el que abans es deia síndrome metabòlic o aquesta obesitat que deia la doctora Ramos, abdominal o central, això comença a deixar dipòsits de calci i de colesterol a les artèries i dona malaltia cardiovascular, que encara és subclínica, que no t'enteres però ja s'està fent, i després ve l'event cardiovascular. El que té insuficiència cardíaca, el que ha tingut un infart, un ictus. Jo crec que més o menys se fa una idea de que és un continu i que és molt important que siguem conscients de que hem de començar pel 0 i pel 1 per evitar l'arribada al 4. Aquesta ja ha sortit i, de fet, parla d'aquesta relació. Quan més factors de risc cardiovascular típics, per la pressió alta, el colesterol, el sucre, vaig sumant més risc de tenir malaltia renal crònica i no només això, sinó que més risc de tenir qualsevol de les que s'anomenen. Tot està correlacionat. I en quant al cor, hi ha una cosa curiosa, que és que la malaltia renal crònica, segons progressa, fa que tinguem més events cardiovasculars. Però els events cardiovasculars poden ser diferents. Quan parlem d'event cardiovascular és un infarto que pot arribar a la mort o un infarto que no arriba a ser fatal però deixa unes seqüeles o un ictus. I és aquesta franja que queda en color groc, que és eventos ateroscleròticos. Haveu vist l'anunci del Danacol, segur, reduce el 10% del colesterol, que se veu molt bé com l'artèria se va plenent de colesterol i al final s'acaba tancant, la sang no passa i es fa una cicatriu al cor. Aquests eventos augmenten amb la malaltia renal crònica, però després hi ha altres moltes coses que s'alteren també, que tenen que veure amb coses que no tant afecten a la població general, que se calcifiquen les artèries més, les vàlvules, donen més insuficiència cardíaca i més arrítmies. I no només això, sinó si veu el triangle de baix, si tu tens un event cardiovascular, quan pitjor tens els ronyons, més fàcil o més probabilitat de morir d'aquell event i de no sobreviure. Ara mateix la cardiologia ha evolucionat molt, ja fa 20-30 anys un tenia un infart i era difícil que sobrevisquera, ara ja és tens, ja código infarto i se corre i el 80% dels pacients sobreviuen. Però el malalt renal crònic té pitjors resultats. I això és per una sèrie de mecanismes que estan embolicats i que, de fet, el que ens estan duent ara cada vegada més a parlar de no malaltia cardiovascular i malaltia renal, sinó cardiorenal com una única malaltia, en el que hi ha com sabeu, el volcán que té el Magma en erupció i pot sortir per un cràter o per l'altre. Primer vindrà el ronyó, primer vindrà el cor, però al final acabaran tots dos afectats. I, de fet, ha sortit també ja en la conversa, però la malaltia renal crònica, si fa alguna cosa, és que augmenta el risc cardiovascular i és 6 vegades més fàcil que un malalt renal crònic tinga un event cardiovascular fatal, un infarto o un ictus que el duga a la mort, que necessiti entrada en diàlisi o en trasplant. I aquí aquestes sigles parlen de les alteracions que tenen a veure amb el metabolisme de l'ossi. La malaltia renal crònica, perquè el ronyó té una de les funcions, que és controlar el fòsfor i el calci a la sang, té la funció de controlar com és el recanvi de l'os. No només de l'os com a estructura esquelètica, sinó també la calcificació que afecta als vasos i a les vàlvules del cor, com hem dit abans. Aleshores, és una de les funcions que s'afecta. Absorbim menys calci i això fa que el recanvi ossi s'alteri. També hi ha alteracions que hem dit del cervell. Hi ha toxines que el ronyó no està eliminant, que s'estan acumulant i se va fent un dany als vasos del cervell, que el que arriba a fer, depenent de la zona, són diferents símptomes, però és el que parlàvem abans de trastorns de la son, de l'estat un poc d'ànim, l'ansietat, depressió, i s'afecten més a la part cognitiva, alteració de la memòria, de l'atenció i un poc el que seria la demència,
una demència més accelerada pel fet de tenir malaltia renal crònica. I a més, com a risc cardiovascular, més events cardiovasculars. Després l'anèmia. Sabeu que l'anèmia és molt freqüent en la malaltia renal crònica i és per dos mecanismes. Per una part, el pacient que té malaltia renal crònica no absorbeix el ferro d'una forma eficient dels aliments i moltes vegades tenim que ficar-ho o pastilles suplementant o inclús en gotero, i a més el ferro que té i que sí que absorbeix no l'utilitza tampoc d'una manera molt eficient. I d'altra banda tenim que el ronyó és el que produeix la EPO. La EPO és el del dopaje de los ciclistas, ha dado positivo en EPO. És una hormona que quan tenim anèmia, quan els glòbuls vermells baixen, se detecta en el ronyó i emiteix aquesta hormona, que és com un missatge a la medul·la òssia que diu que tinc anèmia, torna a produir glòbuls vermells. Quan l'hormona no es pot produir en quantitat suficient al ronyó, tenim que ficar-la externa, i si algú du EPO, que se fica subcutània o en la màquina de diàlisi, i és la que gasten els ciclistes per augmentar la seva hemoglobina i el seu rendiment esportiu amb tot el risc que comporta. I després hi ha altres, molts símptomes. A part del que hem parlat, aquesta alteració del ronyó en la capacitat d'eliminar líquids i electròlits fa que tinguem la sang més àcida, que s'altera la resistència a la insulina, o sigui que la diabetes siga de més difícil control, això també du a més inflamació, a un envelliment de les cèl·lules, com hem dit, de tots els òrgans, a que la immunitat estigui alterada i tinguem certa immunodepressió o certa facilitat a tenir més infeccions, a problemes que de vegades semblen que no estan relacionats, però l'apnea de la son, que si no sabeu el que és aquell que és roncador i que se queda clavat, i fa un microdespertar, i això s'ha vist que té relació amb la malaltia renal crònica i també relació amb una major mortalitat cardiovascular. I les altres les hem comentat, també afectació del tema d'odontologia, també s'accelera la pèrdua de dents. I en quant a la pell, l'acumulació de toxines i aquest disbalanç en els líquids també afecta. El malalt renal té una pell més seca i té una pell que per l'acumulació de toxines alrededor dels nervis que tenim a la pell pot donar picors, que és el prurit urèmic que diem. I això que parlàvem abans, símptomes digestius. Primer, canvi del sabor dels aliments, com a ferro, nàusees, vòmits, pèrdua de pes, tot això progressivament. El problema és que els símptomes de veritat, quan algú l'alerten, és en les etapes finals que ja tenim poc de marge. En conclusió, el que he dit al principi, la malaltia renal crònica és una malaltia que no fa soroll, com la pressió arterial, com la diabetes, que tenim que tenir-la en ment els metges per diagnosticar-la i vosaltres per demanar que se diagnostiqui, però que està fent mal als nostres òrgans. Per això protegiu els vostres ronyons. Moltes gràcies, doctor Braceta. I ara passarem a veure l'experiència del malalt. La senyora Emma Peruga ens parlarà de... Què li dono? A la fletxeta? Soc un pacient amb malaltia renal crònica i ara què faig? Bé, bona tarda. Gràcies per convidar-me. Jo voldria explicar-vos la meva experiència. Se sent? Sí? Bueno, us explicaré la meva experiència amb la malaltia renal crònica i com es pot conviure amb ella al dia a dia. Mira, voldria començar pel meu diagnòstic. Jo vaig ser diagnosticada el 1986. El primer que vaig tenir, i és d'on ha derivat la malaltia, és un eritema a la cara en forma de papallona. Em van portar un dermatòleg als meus pares i la doctora dermatòloga em va dir que segurament era una malaltia autoimmune que es diu lupus i que el que havia de fer era venir a l'Hospital Clínic perquè sumat a altres símptomes que tenia, que era un cansament i una falta de gana que no eren normals en una nena de 13 anys, que el millor que podia fer és venir a l'hospital. De seguida es va complicar una mica la cosa, vaig fer una hematúria molt gran, ja vaig entrar aquí per urgències i aquí em van confirmar que tenia una malaltia autoimmune, un lupus eritematós sistèmic, que va provocar la lesió renal que després ha derivat en la malaltia renal crònica.
Com afecta la meva vida? Pues, bueno, els símptomes entren en escena, un cansament, una fatiga, la falta de gana, són els que més he notat jo durant tots aquests anys. Sí, és veritat que et canvia la vida perquè has de començar a fer canvis a la teva dieta, has de disminuir al màxim la sal, has de vigilar molt els aliments rics en potassi, les verdures les has de bullir moltes vegades i fer moltes coses per poder-les menjar, la fruita igual, has de disminuir-la. Disminuir també la ingesta de proteïna perquè no va bé pel ronyó. I pel que fa a les rutines, també has de fer moltes rutines al dia. Has de controlar-te la pressió arterial, has de controlar el pes, prens molta medicació. Jo, a més, amb el lupus, medicació afegida per tractar l'altra malaltia. I tens unes rutines que no pots deixar, que ja les tens. Jo, al començar tan d'hora, perquè era molt petita, penso que per mi potser ha sigut més fàcil, perquè jo normalment ja les faig perquè sí, perquè ja venen de mena, les he fet tota la vida, gairebé 40 anys, i quan t'aixeques al dematí fas les coses ja com si fos una màquina, no? I és així. Els tractaments que he tingut, durant aquests 40 anys han sigut fàrmacs per frenar la progressió. He pres cortisona, he pres medicació per baixar la tensió, per regular les proteïnes renals, una mica de tot, un còctel. Tot això ha anat frenant l'evolució de la malaltia, però no l'hem pogut parar perquè ja des d'un principi sabíem que això no es podia parar i té un final, que és un trasplantament renal, però han sigut 39 anys fins a l'any passat, que ja la cosa ja es va posar una miqueta més fotuda i em van dir que m'havia de dialitzar. Aquí a l'hospital em van proposar fer el que es diu la diàlisi peritoneal domiciliària. La veritat és que ha sigut un tractament per mi ideal, ja que l'has de fer és ideal. Es tracta, el dibuixet que teniu aquí al mig, doncs jo tinc una habitació a casa, que és només per això, on la farmacèutica em va portar tot el material que em feia falta i cada mes em portaven els líquids de la diàlisi i tot el material que havia de fer servir. Et posen un catèter perquè sapigueu més o menys com va, posen un catèter a l'abdomen i el que fas és, a la nit, quan te'n vas a dormir, en el meu cas, omplir els 2 litres de líquid de diàlisi durant uns 20 minuts, mitja hora, desconnectava el catèter i me n'anava a dormir. Quan passaven les 6, 7 o 8 hores de son, al dia següent, t'aixeques, tornes a connectar el catèter a la bossa de buidatge i buides el líquid i això fa la funció que no fan els ronyons, que és expulsar i tirar totes les toxines i els residus que no volem. Realment ha sigut molt còmode. Vaig haver de fer un entrenament al servei de diàlisi domiciliària que he de dir que va ser un entrenament xapó per part de la Vanessa i la Sònia. Em van ensenyar molt bé el que havia de fer i vaig anar tots els dies que em van fer falta per poder aprendre bé a fer la tècnica i realment ha sigut molt còmode. He pogut viatjar relativament còmodament, amb cotxe, fins i tot amb furgo. Vull dir que he fet una vida gairebé normal. El que passa que, com tota la vida, hi ha complicacions i de les complicacions que hi ha quan fas aquest tractament m'ha tocat a mi i des de l'abril d'aquest any no puc continuar amb la diàlisi peritoneal perquè vaig fer un hidrotòrax,
el líquid que et fiques per fer la diàlisi se te'n va cap a dalt, cap al tòrax, i vaig haver de parar el tractament. En aquests moments estic pendent de començar la hemodiàlisi, però també la farem domiciliària. Començaré a fer, m'han fet, si veieu aquí, porto una fístula arteriovenosa per on hauré de punxar, i en principi estic pendent que això faci la maduració que ha de fer i començar una altra vegada les pràctiques al servei de diàlisi domiciliària. Si em torneu a convidar un altre moment, us podré explicar com ha sigut l'experiència, perquè se suposa que em portaran la màquina a casa i a la mateixa habitació on feia l'altra tècnica faré aquesta. Veurem com va. Hi ha un impacte emocional quan tens una malaltia, suposo que com a totes. Tens por, estrès, tristesa, hi ha moments que no saps com anirà la cosa, però jo tinc la sort que he tingut sempre, des de l'any 86, sempre un suport professional de Déu en aquest hospital. La malaltia l'has d'acceptar i si l'acceptes i convius amb ella, amb els pros i els contres i el que té, que també té coses de bo, perquè a mi, mira, una anècdota que us puc dir és que jo quan al 85, amb 13 anys, vaig passar tota la peripècia del brot del lupus i la lesió renal i tot això, jo vaig decidir que volia treballar amb bata blanca i de fet ho vaig aconseguir. Vull dir que sempre treus coses d'una cosa que et passa, no? Bé, jo ara, per anar acabant i contestar la pregunta de l'ara que faig de l'anunciat, doncs jo diria que el millor que pots fer quan tens la malaltia és que estiguis informat de tot, que preguntis tot el que calgui per saber què és el que et passa i què és el que et passarà en el futur. Perquè d'aquesta manera pots fer les coses ben fetes perquè puguis aguantar molts més anys amb un tractament o amb un altre. Tenir molta confiança en l'equip mèdic que et porta, perquè és primordial, perquè si no tens aquesta confiança no vas enlloc, i posar-te objectius petits i realistes a la vida. Hi ha coses que amb la malaltia has deixat de fer o les has de fer d'una altra manera, però jo he pogut fer de tot. Jo he pogut anar a estudiar, he treballat, he sigut mare i ha sigut tot, dintre del que cap, una vida relativament normal. Vull donar les gràcies a tots els que m'han tractat durant tots aquests anys, perquè potser no estaria aquí si no ho haguéssim fet tan bé. I si teniu dubtes, espero que us hagi agradat. Si teniu dubtes, estic aquí perquè pregunteu el que vulgueu. Moltes gràcies. Moltes gràcies per compartir l'experiència. I a continuació la doctora Montse Monuera ens explicarà una mica el paper de les cuidadores. Encantada. M'escolteu? Perfecte. Abans de començar la ponència, el que volia felicitar és l'Hospital Clínic en nom del Servei Català de la Salut per la iniciativa de crear aquests espais on els professionals sanitaris podem compartir aquests temes que us interessen. També vull agrair l'assistència als assistents que amb la seva presència avui mostren el seu interès per les connexions invisibles entre el cor, el pàncreas, el fetge i el ronyó. Per qui no em conegui, soc Montse Monuera, soc infermera, en uns anys seré doctora perquè estic doctorant per la Universitat de Barcelona en la línia d'investigació que ara us presentaré. I soc la persona referent del Servei Català de la Salut de l'atenció al pacient amb malaltia renal crònica.
A continuació, durant tota la ponència hem parlat molt de la malaltia renal crònica i del malalt, però un dels aspectes que mai hem d'oblidar és que aquesta persona va acompanyada, va amb una família i molts cops d'un cuidador, que aquest cuidador ha d'assumir diferents graus de cures que a continuació veurem. Abans de començar, el que hauríem de preguntar-nos és a qui considerem que és cuidador. Cuidador seria una persona, o bé també pot ser una institució o una associació, que amb o sense ànim de lucre el que fa és atendre una persona que necessita ajuda perquè té una dependència al que sigui funcional, no pot fer les activitats de la vida diària. Ho habitual és que aquesta cura comenci amb un grau petit de cures i que a mesura que vagi evolucionant l'enfermetat, la intensitat d'aquesta cura augmenti. En un inici, segurament, la persona el que haurà de fer són petites tasques, com pot ser t'acompanyo al metge, anem a treure diners, t'ajudo una mica a fer la compra, però a poc aquest grau pot anar augmentant i segurament hauré d'acabar fent funcions com, per exemple, donar de menjar, ajudar a la dutxa. Llavors, tot això també el que comporta és que si tu com cuidador ho fas sol, pot ser que hagis de dedicar des d'hores a estar 24 hores del dia amb la persona. I si no tens recursos, això pot dificultar i pot arribar un moment que la persona s'esgoti. Per dades de drets socials, sabem que a Catalunya 355.000 persones són cuidadores i d'aquestes 178.000 serien d'aquesta part de persones que han de tenir molta cura de la persona i amb molta intensitat. Llavors, amb aquestes dades també segurament moltes persones d'aquesta sala són cuidadores o bé segurament molts de nosaltres som potencials cuidadors en un futur. Per tant, crec que és un tema que és important tenir en compte el rol del cuidador i també com els podem ajudar. Una mica a mode de resum, recordeu que us han explicat que la malaltia renal és crònica i això significa que és per tota la vida. I com hem vist, pot anar avançant des d'un estadiatge que no dona clínica fins a estadiatges més avançats que sí que pot donar aquesta dependència a la persona. Era una patologia que hem vist que és molt prevalent, ja que 324.000 persones a Catalunya tenen malaltia renal crònica. Això també, recordeu, que va acompanyat d'un envelliment, que també pot dificultar la cura. De dones que tinguin malaltia renal crònica estem parlant d'una mitjana d'edat de 78 anys, vull dir que estem parlant d'edats elevades, i en homes de 73 anys. Dins d'aquest context d'envelliment poblacional també trobem que cada cop es produeix més longevitat. En els últims anys parlem d'una longevitat de 2 anys i això també encara de cara a futur causarà que hi hagi més envelliment poblacional. La majoria de malalts renals crònics que hem vist són homes, llavors hi ha un percentatge elevat de dones que són cuidadores i actualment encara hi ha relacionat aquest rol de cuidador a la dona, que molts cops també ha de tenir cures d'altres persones, com poden ser des de nets, altres familiars dependents, que això també dificulta. I després també tenim un perfil de pacient que té una renda baixa o molt baixa. El fet de tenir una renda baixa o molt baixa el que no et permet molts cops és l'oportunitat de contractar algú que t'ajudi a domicili per tenir cura de la persona o bé fins i tot comprar recursos materials perquè et alleugi més la sobrecàrrega física de fer la cura. I per tant aquest fet seria com un factor de risc a que puguis arribar a un punt de burnout o d'esgotament del cuidador. A continuació, el que veurem és que hi ha una relació directa entre l'evolució de la malaltia, des que no tinc la malaltia renal fins que ja arribem a un estadiatge avançat, amb el rol del cuidador i quines tasques hauria de fer.
a mode de resum, i com us han explicat, jo vaig a l'ambulatori, no tinc malaltia renal crònica, vaig a veure el meu equip d'atenció primària i des d'un inici em donen aquestes tasques de prevenció i promoció, de que no fumi, faci exercici, etc. Em fan sempre les meves analítiques anuals i arriba un moment que aquesta analítica em surt alterada, i és quan, amb una segona determinació, em diagnostiquen la malaltia renal crònica. A mesura que va evolucionant, com heu vist, arriba un punt que el ronyó no fa la seva funció i la persona haurà de decidir quin tractament renal substitutiu fa. Si vol fer un trasplantament, que pot ser de donar en viu o cadàver, si vol fer la diàlisi a un centre, si vol fer la diàlisi a casa. I a mesura que també la progressió d'infermetat és molt avançada i estem en estadiatges més finals, molts cops arribem a que la persona necessita fer un tractament més conservador. Llavors, el rol del cuidador, en un inici, quan no hi ha malaltia, fa una funció de reforç. És a dir, si t'han dit que facis exercici, animar la persona que faci exercici o faci la dieta mediterrània que es comentava. Posteriorment, quan hi ha un diagnòstic, com s'ha comentat en l'anterior ponència, hi ha un impacte emocional també del diagnòstic. Llavors, el rol del cuidador normalment el que fa és recolzar a la persona, l'acompanya per tal que se vagi adaptant a la nova situació. En el cas que ja comencem en un tractament renal substitutiu, aquest rol del cuidador sol ser més d'ajuda. Molts cops, després d'una sessió de diàlisi, el pacient pot estar més cansat, llavors segurament el cuidador haurà de començar a ajudar-lo en algunes tasques. I després, ja en l'estadatge final, on ja estem en una part final de la malaltia, el cuidador normalment ja fa com més un rol de substitució, d'ajudar més a la dutxa, a menjar, a vestir-se. Pel cuidador també és un canvi de situació i perquè comença a fer un rol nou, com altres rols de la nostra vida que tenim. En un inici és com entres en una fase d'alerta i entusiasme on el teu objectiu és fer molt bé la cura i donar tot el que necessita el pacient. A mesura que va avançant el temps, que també la persona es va deteriorant, és normal que la persona pugui entrar en un punt de sobrecàrrega o frustració. És a dir, es troba en un punt on cada cop ha de dedicar més hores, on ja no té tant temps per fer coses de lleure que hi feia, perquè l'autocura també és molt important per les persones, i després també de vegades pot haver-hi frustració en el sentit de jo estic fent bé la cura i de vegades no s'obté el resultat que seria el desitjat. Si tot això progressa i no es posa cap solució, arriba a un punt que el cuidador pot entrar, i és normal que entri, en una part d'esgotament i estrès crònic, que aquí seria el que segurament algun cop heu escoltat del síndrome del cuidador, on aquí la persona ja sí que comença a tenir símptomes que pot ser des de pèrdua de gana, des d'insomni, i no voler fer activitats que abans feia si t'agradava. Llavors, en aquest punt és molt important buscar algun recurs perquè la persona ja no entri en la part final, que seria el burnout, que seria l'estar cremat, i que entri en una fase d'adaptació, és a dir, aconseguir que aquesta persona pugui tenir una ajuda i una part del seu dia sigui per fer altres coses i desconnectar també una mica. Aquesta imatge seria l'evolució normal si la persona no té altres patologies associades, perquè evidentment si una persona té una malaltia renal crònica però té una altra patologia, una esclerosi múltiple o qualsevol cosa, doncs ja avançaríem com fases, o per exemple si el diagnòstic ja fos en un punt molt avançat de la patologia renal. I com podem detectar
que estem en una fase de burnout. Hi ha com una triada que és que, sobretot, la persona es nota esgotat emocionalment, té una sensació de despersonalització, és a dir, com està fora de la realitat, de la seva realitat, i també una disminució també de l'assoliment professional, evidentment. Llavors, com símptomes, la persona es sent aclaparada, preocupada, està tota l'estona pensant demà hi ha metge, demà haig de fer això, té una fatiga crònica, li costa dormir, després també hi ha canvis de gana, que això també repercuteix en el pes, es nota com irritable, que et diuen qualsevol cosa i ja saltes, estàs enfadat amb la vida, amb tot, estàs molt enfadat, i després també activitats, jo què sé, a algú que li agradés jugar al futbol ja no té manca d'interès i ja no li ve de gust ni fer el que més gaudia de fer en el seu temps lliure. Està trist, normal, pot tenir ansietat, mal de cap i fins i tot això pot provocar problemes de salut, des de lumbàlgia, per haver de mobilitzar el pacient, depressions, per tot això que comporta. Per tant, amb tot el que hem explicat, el perfil que tenim actualment, el més habitual, és de cuidador o cuidadora, seria un perfil de dona que té una edat avançada, parlem de 70 i molts, que segurament aquesta persona té altres malalties cròniques associades, també altres cures de familiars, i també amb aquest nivell socioeconòmic baix o molt baix que s'associa a la malaltia renal crònica. En estudis internacionals de Canadà i d'Estats Units també es detecta. I heu de pensar que de 1.000 persones amb malaltia renal crònica, 152 tenen aquest tipus de renda baixa o molt baixa. Actualment, quan es cursa la llei de dependència, les ajudes, es fa una valoració al que seria a la persona i sí que es fa una valoració social. Però una cosa important a incloure també seria poder fer una valoració objectiva i no subjectiva a criteri del professional del cuidador, per poder avaluar les 4 esferes de les persones que tots tenim, que seria la part funcional, de fer coses, la part social, si tinc xarxa, si estic bé amb la família, si tinc familiars a qui recórrer, com estic amb els fills, també la part psíquica i espiritual, vull dir, si estic bé, poder estic deprimit o tinc ansietat. I per això seria important fer una valoració integral amb tests que ja han validats, el mateix que es fa als pacients, per tal de, d'una manera objectiva, veure en quina esfera podem ajudar a aquesta persona que està cuidant, si més en la part de suport psíquic o més en la part funcional de càrregues. Per últim, en conclusió, com a sistema de salut tenim un repte important entre mans, que és poder donar resposta a tot això, a un perfil de cuidador envellit, on tenim noves estructures també familiars, on viure sol també és comú, i que per tant és important que puguem fer aquesta valoració més objectiva per tal que tant salut com la part social pugui donar els recursos necessaris a aquestes persones. Hi ha una frase que m'agrada molt, que és de Pere Simó, que diu que si no cuidem els cuidadors no tindrem un malalt, sinó tindrem 2. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Jo crec que hem acabat. Tenim temps, si teniu preguntes. Jo mentre es col·loquen, algú del públic ha estat o treballa d'enginyer? O és enginyer? No? Perquè a ningú li ha sorprès que el ronyó hagi de filtrar 200 litres quan em diguin, de plasma al dia. Faig, sí. No? Que hagi de filtrar 200 litres de plasma i després recuperar 198, no li ha sorprès a ningú? Bueno. Vostè ha treballat d'enginyer? No. Bueno, això és així perquè venim del mar, no? Els peixos és com filtren.
filtren l'aigua del mar i després la poden... Els túbuls el que fan recuperar l'aigua és el que ens ha fet i permetre sortir de l'aigua, sortir del mar. No? I això és perquè els ronyons treballen així. I això, filtrant tota aquesta quantitat, els desgasta. I ara ens han explicat molt bé que hi ha malalties que destrueixen els ronyons, malalties inflamatòries, autoimmunes, destrueixen el ronyó més ràpid o més lentament, però altres que les desgasten. Els ronyons es desgasten per tot aquest esforç de filtració i el desgast ve de la hipertensió, de l'obesitat i tot això. I són dues coses diferents. Afortunadament, les malalties que destrueixen els ronyons són poc freqüents. Els que la pateixen, però són poc freqüents. El gruix és d'aquesta malaltia o factors de risc cardiovascular que ha explicat molt bé el doctor Broseta. Clar, si un no té res i porta una vida magnífica i es cuida, els ronyons són per sempre? No, tampoc. Perquè a partir dels 40 anys se'ls van envellint i si tot va perfecte poden durar fins a 120 anys. Més probablement no. Però si no ens cuidem, aniran baixant. I això ens ho han explicat molt bé i el panorama de la malaltia renal és que la majoria de la gent no sap que la té, és silent, però té molts factors de risc que la poden agreujar. I jo no sé si teniu preguntes per als ponents. Sí. Jo volia preguntar dues coses. La primera és, quan parleu de malaltia renal crònica, els neòfits, què hem d'entendre? Quan comença-la? Perquè, clar, això deu tenir a veure amb l'edat. Si jo tinc 82 anys o en tinc menys, és com un cotxe. Si començo a mirar-lo hi haurà coses que no funcionaran. I els meus ronyons entenc que segurament no deuen funcionar en aquest moment com quan era jove. Però quan comença la malaltia renal crònica? Jo hauria d'entendre que si els meus ronyons, per exemple, no estan anant com és natural, com quan era més jove, ja és un principi, ja és malaltia renal crònica, això? Ara mateix, la classificació no té molt en compte el que està plantejant vostè. Ara sabem que el que ha dit ara el doctor Poch, a partir dels 40 anys més o menys perdem un punt d'aquest filtrat que estem parlant tot el temps. Aleshores, teòricament, als 120 anys arribem al zero i necessitaríem tots diàlisi si vivim tant. Els punts de tall no tenen en compte l'edat per definir la malaltia renal crònica i és un defecte que tenim els nefròlegs perquè això hauria de ser més com el pes del nadó, quan creix, que té aquell percentil, està en el percentil correcte o no està en el percentil correcte? Doncs són curves que deve ser, el normal és que, per exemple, per més de 65 anys, un filtrat per sobre de 30, si no hi ha res més, es consideri normal o de molt baix risc de progressió. Quan a la mega edat seria un punt de tall de 60. Però no sabem encara molt bé com definir-ho realment. Amb la proteinúria deu passar el mateix. Jo, per exemple, tinc una mica d'espuma, però em diuen que és molt poc. Això és malaltia renal crònica o no als 82 anys? Aquí sí que està més clar. La pèrdua de proteïnes en l'orina reflecteix un dany de l'estructura del ronyó. I sempre, quan menys, millor. Però clar, als 82 anys aquesta pèrdua, considerant que jo em pugui viure un parell més o 3 més, no sé, els que siguin, no deu ser massa significatiu, això suposo. Depèn del grau i evidentment. Clar, no és poc. Bé, la segona pregunta era referent a una persona que és un íntim amic meu, que aquest està en una etapa bastant final i té en aquest moment un ronyó que li funciona entre un 15 i un 18. Li diuen que a partir del 15 o el 14 ja hauria d'entrar amb la situació de diàlisi o les altres variants, però es va mantenint el 15, amb unes analítiques torna al 18, té la mateixa edat que jo, i llavors la pregunta seria el que heu dit abans del tractament conservador. A una persona que està amb aquesta fluctuació entre un 15 i un 18 i té 82 anys, seria, adequat si es va mantenint així? Vull dir, tenint en compte la longevitat que tindrà, per lògica, no? Ja sé que deu ser difícil tot això. Vaig a monopolitzar la resposta. Mira, l'aspecte aquest del tractament conservador o de fer diàlisi és molt personal. El que sabem de les estadístiques
que després, quan s'apliquen a un individu particular, doncs no sempre són factibles, que una persona de més de 80 anys té la mateixa supervivència si comença diàlisi que si no la comença, i per això s'aposta pel tractament conservador, que no és més que anar ficant parxes a aquests símptomes que hi ha, anar protegint que aquest 15-18 es mantingui el màxim temps possible i que quan estiguem per sota de 10, normalment hi ha un risc vital per sota de 6, doncs ficar parxes i passar a les cures pal·liatives. Per què hi ha la mateixa mortalitat més o menys? Perquè començar diàlisi té un impacte important en el dia a dia i no és un tractament que siga banal, és un tractament, entre cometes, que és dur per al cor, per exemple. Aleshores, és una decisió que ha de ser compartida entre l'equip mèdic, el pacient, la família i el seu entorn social i que moltes vegades no és senzilla. Moltes gràcies, que no vull monopolitzar. Hola, bona tarda. A l'Hospital Clínic, a partir de quin nivell es controlen els pacients? Ho dic perquè jo a urologia ja em porten a la Plató, me portaven al Sagrat Cor i vaig acabar a la Plató. Em porten també per la malaltia renal crònica al Sagrat Cor. Em trobo que allà de tant en tant no tenen nefròleg i em diuen que em busqui la vida. Em van derivar al metge de família, em va derivar al clínic i li van respondre que amb el meu nivell encara no estava per ser pacient de l'Hospital Clínic, quan ja m'estan tratant a la Plató. Per urologia, no per nefrologia. Aleshores, a partir de quin nivell de malaltia renal crònica... Aquí, per al·lusions, perquè jo sóc el responsable dels seus viatges amunt i avall. Jo estic encantat amb el clínic. No puc dir... De l'altre lloc no puc dir el mateix. Gràcies. A Sagrat Cor hi ha nefròleg, això s'ha arreglat. M'ha passat 2 vegades. Ja, però ara s'ha... Tenia el doctor Xipell, però ja no està. No, però s'ha establert un conveni de col·laboració i a partir de juliol, agost, hi haurà una persona ja estable vinculat a l'hospital, que treballarà una mica i serà estable. Però... Perquè tenia la doctora Doñate, que era un encant de persona, però ja no hi és. S'ha jubilat, sí. Sí, ja. Llavors això està arreglat, això ja no hi haurà problema. Llavors no és a l'Hospital Clínic quan comença a veure el pacient, sinó que això són arrel d'uns acords i d'uns documents de consens en diferents societats, de nefrologia, de medicina interna, de medicina de família. Quan hi ha un pacient que té una malaltia renal crònica, que ja s'atribueix la causa, hi ha diabetes, hi ha hipertensió, i no hi ha cap dubte de que és causada per això, es pot manegar bé a atenció primària fins que el filtratge no sigui inferior a 30. O l'albúmina en l'orina sigui molt alta, a partir de 300. Perquè tot el més, amb els tractaments que disposem avui en dia, pot tenir un control adequat a atenció primària. Si hi ha altres signes de que pugui haver-hi una malaltia diferent que destrueixi els ronyons, ja sigui sang a l'orina, hi hagi alteracions inflamatòries, també és un motiu de derivar a l'hospital per descartar que no ens està escapant una malaltia diferent que estigui destruint els ronyons. Perquè pensi que la causa més freqüent de diabetes, hipertensió i tal, és un diagnòstic que fem però no és segur al 100%, és un diagnòstic de presumpció, perquè aquests pacients, el diagnòstic definitiu sempre és per una biòpsia del ronyó, de mirar el teixit i dir sí, és per la diabetes. Però això no es fa habitualment. No es fa perquè no es pot biopsiar a tothom que té malaltia renal. Però tenim una sèrie de dades clíniques, mirem si sospitem alguna malaltia diferent que ens estigui escapant i que tingui un tractament diferent, i si no, el diagnòstic es fa per exclusió. Per això la gràfica que ha demostrat la doctora Ramos de les causes de malaltia renal que aporten al pacient a diàlisis, hi havia un tros del pastís que era molt gran que posava no filiada o indeterminada, perquè això són registres i els metges a vegades diuen jo penso que és la diabetes, però com no tinc biòpsia no estic segur, no lo sé.
Llavors, la no filiada és un part important. Això és un diagnòstic de presumpció. Però sempre que hi hagi una sospita d'alguna malaltia diferent també és un motiu de derivar. Llavors, el tractament de la malaltia renal ha canviat molt en els últims 5-10 anys. Abans només teníem un fàrmac i mig per evitar que el ronyó es desgastés. Ara hi ha més. Hi ha fàrmacs que tenen uns efectes espectaculars sobre la funció renal i mantenir la funció renal. I aquests fàrmacs també es poden prescriure a atenció primària i encara sortiran més. Són fàrmacs que el que fan que el ronyó descansi una mica i aquesta filtració que té d'excés estigui una mica per sota, no? I això ha demostrat que allarga la vida dels ronyons. I per tant, aquests filtrat de 30, potser potser més endavant inclús apurarem una mica més. Vale? Però de moment, els criteris que són de societats científiques és un filtrat de 30. No, jo ja et dic, a mi m'estan portant a urologia, al doctor Sia Mercader, Sí. a la Plató, i estic encantat. I amb el Tarek Adjami, que estava abans, també estic encantat de la vida, perquè al final del Sagrat Cor vaig acabar allà. Perquè... Només per puntualitzar, perquè encara que el portin a Plató, els uròlegs de Plató són els mateixos. O sigui, és el Sí, no. Som tots els mateixos, tant aquí com els uròlegs d'allà. Sí, però... Viatgem... No, cap problema. De Plató i Clínic, encantat de la vida. Vull dir que és el mateix. Però és que la doctora que em portava al Sagrat Cor, que ja no hi és, em va dir, mira, estan allà perquè aquí no... Administrativament som un desastre, i ho reconec que són un desastre. Però bueno, l'uròleg no li mirarà el filtratge. No. L'uròleg m'està mirant la pròstata. La pròstata i... M'està mirant la pròstata. Filtrat, no. Allò de Fontanero. Molt bé. Vostè? Sí. Un parell de preguntetes molt senzilles. Penso, per mi no ho sé. Jo em trobo amb la diabetis al vespre, que t'has mogut, has canviat... Bé, 98, 110, 128, 106, 117, al vespre. Al matí, al despertar-me, 158, 160, 170. Jo no sé si tindria que prendre potser a la nit abans de dormir mitja metformina. Ara prenc una metformina després de dinar i prou. Però pot ser mitja dosi. O què he de fer? O pot ser normal a la meva edat? Jo tinc 80 anys, Potser el normal és fins a 60, a 160, perdó. 90 a 160, el rango, penso. Aquesta és una pregunta. I la segona és que ja tinc de molts anys, des del 2017, el ronyó esquerre, a la zona pèlica, una litiasis de 20-21, es controla cada any muntat, no creix. Jo no sé si això pot crear alguna alteració a la llarga, no ho sé. Per de moment no hi ha cap... La creatinina està bé i tots els paràmetres, la filtració glomerular de 70, 80, està bé. Més o menys, diuen 66, depèn dels anys. Està bé. Són dos detallets que sempre no trobo que ningú em dona cap resposta. Una, el valor de la diabetis al matí. Jo penso que com que dorms, no descanses, no fas exercici, no es cremen les calories o què passa. I l'altra és la pedra que si es mou no sé què pot fer. Com si treu aquesta pedra tan grossa de 20-21 a la zona pèlica. Li contesto en quant al sucre. Aquests valors que per la nit quan se'n va a dormir estan bé i pel matí estan alts. Es controlem moltes vegades amb els resopons aquests que diem a la nit, perquè durant la nit el metabolisme també va treballant i també hi ha pujades i baixades. I no sé si segurament amb els seus professionals del CAP li han explicat a quina hora s'ha d'anar a dormir, quan ha de fer el resopon després de sopar, per controlar aquest valor del sucre una miqueta més alt. De tota manera, no són valors molt alts i el que més importa per saber si regularment porta un control bo del sucre és el control de l'hemoglobina glicada, que li deu sonar. Quants anys té vostè?
7 és un valor molt correcte, que està molt bé i no s'ha de preocupar perquè pel matí tingui aquests 150. Ja no menjo massa a la nit, no dormir massa tard. Potser és l'horari, quan el despertar, no sé, les hores que dorm, el moment que se'l fa pel matí. El metabolisme del sucre va oscil·lant durant les 24 hores, però el que és més bo en el seu cas és que té una glicada, que és la que ens dona el control de la diabetes, perfecta, és òptim, i a la seva edat està estupendo, així que no s'ha de preocupar per aquests valors que té pel matí. Prevenir. I respecte a l'altra pregunta, responeu, Nefros? La de la pedra. Que el de la pedra no s'ha de preocupar, l'únic que podria passar és que saltés i que en aquell urèter que hem vist que és el tubet per l'escapa, que es quedés clavada allà. Llavors sí que és un còlic nefrític. Això és l'únic que... Llavors, l'únic que hem de fer és que de quan en quan, cada 2 anys, quan li hagin indicat una ecografia per veure si s'ha mogut o no. Doncs això. Llavors veure si ha crescut la pedra o s'ha mogut o no. Si està estable, doncs és anar controlant i ja està. Hola, bona tarda. Quan es fa una analítica hi ha els components de la filtració glomerular i la creatinina, que són els que detecten això de la malaltia renal. La filtració glomerular ja ho ha explicat molt bé la doctora i ja ho posa la paraula, però la creatinina, què significa? Què representa? Què detecta? Què controla? És això. La creatinina és un producte de desfet del múscul. El metabolisme del múscul produeix creatinina i nosaltres no és que ens interessa més o menys ni té res en relació al ronyó, només que la mesurem perquè és una proteïna que s'elimina pel ronyó. Això ens permet saber si s'està eliminant bé o malament. Això fa que, per exemple, hi ha persones, Arnold Schwarzenegger, després de fer peses, té una creatinina molt alta perquè ha trencat molta fibra muscular i ens estarà enganyant aquest resultat perquè pensarem que els ronyons li van molt mal, però és perquè ha produït molta massa muscular. Hi ha el cas contrari de les persones amb caquèxia, es diu, amb molt poca massa muscular per una malaltia molt avançada que no tenen ja cap múscul, aleshores la funció renal se sobreestima. Però és una proteïna que ens interessa mesurar per saber en què percentatge s'està eliminant. Moltes gràcies. Hola, bona nit i moltes gràcies per tota l'exposició, ha sigut interessantíssima. Una pregunta, els valors d'urea a la sang una mica elevats, a la llarga pot afectar el ronyó? És semblant la resposta a la creatinina. L'urea és un producte del metabolisme que s'ha vist que si tu agafes urea pura i la vas injectant a les ratetes mai se moriran, perquè és inerte i no dona problemes. El que passa que ens ajuda a saber si s'elimina en major o menor quantitat i saber si el ronyó funciona bé. Ens basem més en la creatinina i de vegades ens interessen les dues perquè si hi ha una diferència, si una s'està acumulant molt i l'altra no tant, ens dona pistes a certes malalties. Però no va fer un dany directe sobre el ronyó, sinó que ens permet saber si està funcionant bé o no. Perfecte, moltes gràcies. Seria un altre marcador d'eliminació renal. Aviam, una curiositat. Fins a quin punt la malaltia renal crònica és o pot ser una malaltia genètica? És a dir, una família pot tenir més tendència a patir-la, com hi ha famílies que tenen com a òrgan feble al cor o al fetge. Hi ha estudis? O és, diguéssim, el funcionament renal d'una persona és un valor individual que depèn dels hàbits de la persona, o bé també hi ha el component genètic de predisposició? És que, clar... Això,
per no explotar el doctor Broseta, el gràfic que ha mostrat la doctora Ramos, hi ha algunes malalties com la poliquistosis, que hi ha quistes al ronyó, el síndrome d'Alport. Hi ha algunes malalties genètiques ben identificades, que és un 15% de pacients que entren en diàlisis. I després tot aquest formatge de no filiado, de desconocides, s'han fet estudis d'anàlisi genètic de tot el genoma i un 20% aquí a Espanya, un 20% d'aquestes persones que no tenen causa tenen una mutació en algun gen concret, però que no té un tractament. Però almenys se sap que pateixen una malaltia concreta per un gen. Però després és veritat que hi ha hagut estudis genètics més complicats de pacients que arriben a diàlisi, que analitzen també tot el genoma, i llavors no és un gen que ho explica, sinó que és un conjunt de gent. És com una mica com la hipertensió. La hipertensió arterial també no és una malaltia que té una agregació familiar, però els casos que són d'un gen són un 1% o un 0,5%. És un conjunt de gens que això ho fa més complicat d'analitzar. Té un component genètic, sí, és veritat, però no està molt aclarit. S'està estudiant, no? S'està estudiant. Sí, perquè hi ha pacients diabètics, molt diabètics, que estan mal controlats però mai fan malaltia renal. Hi ha altres que no tenen tant mal control i tal i fan malaltia renal. I això tampoc se sap. Són un conjunt de gens que fan predisposició però no es coneix gaire això. No sé si ho he explicat bé. Hola, bona tarda. Jo volia saber si prendre durant, per exemple, més de 25 anys medicaments per la pressió alta pot acabar provocant precisament toxicitat en el ronyó i provocant ja una proteinúria, etc. Contrari. Prendre medicació, sobretot certs grups de medicacions que hi ha per la pressió arterial i tenir-la ben controlada, el que fa sempre és protegir la funció renal i allargar la vida útil dels ronyons. No hi ha medicació en concret per la pressió, hi ha medicacions que sí, però en concret per la pressió no hi ha medicació que danyi els ronyons a llarg plaç. Altra cosa és que en un període prenem massa medicació per controlar la pressió i ens baixa en excés i aleshores fa un dany puntual que és recuperable, que és el que s'ha explicat, la insuficiència renal aguda. Però a llarg termini un control bo de la pressió amb medicació sempre és positiu. I si passats aquests anys es desenvolupa una al·lèrgia als IECA i els ARA i els diurètics, què passa? Es queda i hi ha la proteinúria? No, al·lèrgia, després d'anys de prendre, és difícil, perquè sí que ja pot haver-hi intolerància als IECAs, però si un ha pres un ARA2 són fàrmacs que són per la pressió, però et fan baixar. Tots aquests fàrmacs el que fan és que el ronyó no treballi tant, no filtri tant. O sigui que és veritat que baixen la pressió i un veu l'anàlisi, perquè a part d'aquests fàrmacs ara hi ha uns altres, el que fan és, per evitar el desgast del ronyó, fa que treballi menys. I és veritat que això, després, quan un pacient rep aquests fàrmacs, veia que la creatinina puja una mica. Què passa aquí? I això passava amb aquests fàrmacs que menciona, els IECA i els famosos IECA i ARA2, que són dels anys 80 i 90, no són novetats. Però és veritat que baixen la pressió, baixen la proteïna en orina, però això és perquè fan treballar menys el ronyó. Puja una mica la creatinina, però això és bo. No tots els augments de creatinina són dolents. No, però jo dic els nivells de proteinúria. Si estan, per exemple, a 3.350. Sí, i no pot prendre IECA. Ara hi ha aquests fàrmacs nous que he mencionat, però no els he anomenat, que són originalment per pacients diabètics, perquè eren hipoglicemians. Els hipojardiance. Sí, aquests fàrmacs fan perdre sucre, o sigui, tot el sucre, tot el que filtra en el ronyó, 200 litres de plasma al dia, ho filtren tot i ho recupera després, doncs aquests bloquegen la recuperació de sucre i fan eliminar sucre per l'orina, més o menys uns 50 grams, o el que sigui, 80 grams. Això s'havia pensat com a antidiabètic, perquè elimina sucre per l'orina i baixarà el sucre. Encara que la persona no sigui diabètica. Sí, llavors aquests estudis van veure que
no només baixaven la glicada i baixaven la glucosa, sinó que, a més, protegien el ronyó, protegien el cor, protegien el cervell per ictus, augmentaven la supervivència, eren fantàstics. Es va provar en pacients no diabètics, també fantàstics. I ara són uns fàrmacs que s'utilitzen per baixar la proteïna en orina, per protegir el ronyó, també el fan filtrar menys i puja una mica la creatinina, però no passa res perquè a la llarga protegeix. I ara tenim altres tipus de fàrmacs que són inhibidors d'una hormona, que és una hormona que li tenim que donar les gràcies perquè gràcies a ella vam sortir de l'aigua, perquè ens fa conservar la sal, si no la perdríem tota, però en excés és dolenta, que és l'aldosterona. I són fàrmacs que bloquegen l'aldosterona i també fan baixar la proteinúria, fan baixar una mica el filtrat i també protegen el ronyó. O sigui que, comparat amb fa 10 anys o 15, ara tenim molts fàrmacs que permeten allargar la vida dels ronyons. Això és una època que canviarà una mica també la nefrologia. No sé si vols afegir alguna cosa, José? Moltes gràcies. Bona tarda, gràcies per la excel·lent ponència. Una cosa que... bueno, un dubte. El tema d'hàbit alimentari, prendre aigua. És bo prendre molta aigua? O sigui, sí, s'ha de prendre aigua, però quanta? Hi ha un tope, hi ha un límit? Això sempre havíem pensat que hi havia que beure prou quantitat d'aigua, sobretot en el pacient que tenia malaltia renal crònica, perquè com la capacitat de concentrar l'orina i d'eliminar les toxines es va reduint, pensaven que necessitaven més quantitat de volum. Però es va fer un estudi en el que es va veure que dintre d'una quantitat raonable no havia diferències en supervivència ni en progressió de la malaltia renal entre el que bevia poc o molt. Aleshores, tampoc s'hem de forçar en beure 2, 3, 4, 5 litros i tampoc és normal beure menys de mig litre. I sempre penseu que la persona d'edat avançada perd la sensació de la set, aleshores aquesta persona sí que s'ha d'esforçar una mica perquè perdem la set i perdem un poc l'autoregulació de tinc set, bec, però si no la noto no beuré i me deshidrataré. S'ha de beure molt si un té pedres. Si té pedres al ronyó ha de beure molta aigua. Fora d'això, no tant. Hola, gràcies, ha estat molt interessant. Heu dit que la diàlisi no és un tractament banal. Jo em pregunto, una persona ja d'una certa edat que estigui fent diàlisi posant peritoneal, la companya ens ha explicat la seva experiència, però no tothom potser és la mateixa, no? Una persona pot estar en diàlisi tota la seva vida, és un tractament substitutori i aleshores fa el mateix que faria el ronyó, o sempre arribarà a un punt que hi haurà complicacions, o sigui, en què es tradueix això? Doctora Ramos. Perdó, Sí, l'ideal seria, al mateix temps que ha de començar un tractament substitutiu amb diàlisi, seria estudiar-la per trasplantar. O sigui, a la persona aquesta hi ha els dos tractaments. El que ha demostrat el trasplantament és que dona millor qualitat de vida que la diàlisi. Per això, sempre que es pugui, s'intenta fer l'estudi previ a iniciar diàlisi per intentar posar-lo en llista d'espera i trasplantar-lo. Si no es vol trasplantar, queda la diàlisi o el tractament conservador, que és el que hem comentat abans, que és acompanyar-lo fins que l'organisme pugui aguantar. Llavors, la diàlisi té unes complicacions que van associades, que poden durar, si coneixem pacients que estan molts anys, o sigui, que poden estar en diàlisi 20-25 anys i no... Però sí que ens anem envellint. O sigui, al mateix temps, ja la persona es fa més gran, les complicacions tenen més temps per poder aparèixer. I llavors hi ha més calcificacions, com ha explicat el doctor Groseta, a nivell de la coronària. Hi ha totes aquestes connexions invisibles de les que hem parlat, comencen a aparèixer. Llavors haurem de vigilar més cosetes, no només el ronyó, sinó com està el cor, com estan les coronàries, com estan les artèries que baixen a les cames, que ens porten la sang a les cames. O sigui, s'haurà de vigilar amb més cosetes. No és que hi hagi un límit per dir durarà només 10 anys, no. Això dependrà de l'organisme i com estigui també, i com es cuidi la persona.
Jo volia afegir, respecte als fàrmacs que hem comentat, de la proteinúria i IECA, no? Aquests són fàrmacs que bloquegen unes hormones que pugen la pressió, la glucosa i tot això. Els beneficis renals són paral·lels als beneficis al cor, al cardiovascular, perden pes. O sigui, tota la connexió cardiometabòlica que ha comentat el doctor Broseta, la podem prevenir nosaltres amb el nostre estil de vida, però si no, aquests fàrmacs el que fan és millorar tota la condició en paral·lel. O sigui, que es tenen efectes més enllà del ronyó. Una persona pugui desenvolupar una al·lèrgia no és estrany. No és gaire freqüent, no és gaire freqüent. No. Hi ha molta literatura. Sí. El que sí que és veritat que els IECA, aquests són uns fàrmacs que poden produir tos en un percentatge una mica tal, llavors es dona l'altre, l'ARA2. Però al·lèrgia no és molt freqüent. Hi ha milions i milions de persones que ho prenen. Sí, sí. Hi ha moltes més complicacions. Sí, sí. Sembla que no hi ha més preguntes. Sí, si no... Bueno, doncs, si no hi ha més preguntes, si vols... Sí. Bueno, si no hi ha més preguntes, en primer lloc agrair als ponents que crec que han fet una exposició magnífica i han cobert tot l'espectre del que és la malaltia renal crònica i per suposat a tots vostès per haver estat aquí fins al final i amb aquesta actitud tan proactiva amb preguntes i dubtes i això. Moltíssimes gràcies a tots.